antes de fer la reforma que s'està fent ara en el mercat, antes n'hi havia quarto de banys per al públic i quarto de banys per a la gent que té para en el mercat. La meva pregunta és si va continuar havent per separat o els que s'estan fent els patolls per igual, tant com per la gent que té para com pel públic. I segona, jo volguera saber si les parades del mercat van al dia en el pago de la quota mensual que paguen i si no anaren, si és per retras de que l'Ajuntament no estiga passant-se el rebut en el mes que correspon. I una altra pregunta és, ara que Consum ha agarrat més espai del mercat, per què a les parades del mercat se'ls ha pujat la neteja de 217 euros a 225 quan ara aquesta part s'ha quedat més xicoteta?